fem a Expo Elèctric vam començar ensenyant el que és la mobilitat elèctrica, acostant-la al ciutadà, però a partir de la segona, tercera edició ja vam veure que el neguit interior ens impulsava a alguna més que la mobilitat elèctrica. I vam començar també a apostar per les energies renovables, o sigui, a fer-nos la pròpia energia per poder moure els vehicles. A poc han anat passant els anys i a partir de la sisena, setena edició vam crear el que ara en diem l'anell energètica, que és intentar, conjuntament amb les bateries dels vehicles i les energies renovables, poder tenir l'energia suficient a les nostres mans per poder fer anar tot l'Expo Elèctric a demanda. Els vehicles, a més de servir per la mobilitat, també serveixen per emmagatzemar energia i deixar-la anar a voluntat, quan nosaltres la requerim. Ens fem això des del convenciment de que el futur anirà per aquí i perquè volem deixar un planeta al màxim de net i endreçat pels nostres successors. Doncs bé, de cara al 2030 pensem que més de la meitat de les matriculacions seran ja vehicles elèctrics, molts d'ells de mobilitat compartida i a més veurem moltíssimes teulades en fotovoltaica i una gran expansió de l'eòlica, per tant, una expansió de les renovables en general.